Amb un panorama enriquidor per davant, el Pescabirres de Torelló es consolida com a aparador de la cervesa artesana, a més de com una gran festa. Ho va fer dissabte, amb la seva 8a edició, que en previsió de pluja es va traslladar per segon any consecutiu a la sala polivalent de la zona esportiva. Enguany van ser una desena de microcerveseries les que hi van presentar les seves novetats, entre elles la manlleuenca Combier o la santjoanina La Minera. Doncs el Pescabirres és una fira que tenim 10 cervesers d'arreu de Catalunya, que amb el qual intentem fer una mostrar tota la diversitat que té el món del cervesa artesana en quant a gustos i estils. Cada any intentem d'agafar doncs, algunes cerveseres consolidades amb projectes més emergents i també intentem que hi hagi projectes més classicons, per dir-ho manera, amb estils més clàssics de cerveses europees, amb altres més de llúpols americans, que és potser el que tira més ara els projectes de gent jove i això que pugen. Per poder consumir cerveses has de tenir el got de la fira, i que val 2,50 €, vull dir, i és el que ens ajuda doncs, a fer les actuacions en viu. I després pots anar a cada firaire a buscar una consumició, però el que també distingeix una miqueta aquesta fira és que fem el tiquet de tast, que és que tens el got i un tiquet per fer mitja consumició cada cerveser. I així és una manera que hem trobat per donar a conèixer tots els que ens venen a veure i que la gent pugui provar aquesta diversitat estilística que els oferim. El fet que moltes d'aquestes microcerveseries hagin apostat per projectes de proximitat ha donat frescor a la cita i també al sector. El futur, segons l'organització, passa per continuar fomentant projectes de col·laboració a través, per exemple, dels cervesers nòmades. La cervesa que jo faig és una cervesa molt de nicho, té que agradar. Hi ha gent que la descobreix, però normalment les cerveses àcides no agraden a tothom. Vale? Normalment sóc el que menys ven de les fires per això, per difondre el producte de proximitat, els petits productors de cervesa, la cervesa artesana, cervesa sense pasteuritzar, cervesa natural, està molt bé per això. Els oferim neipas, doble neipas i sours, i realment surt bastant, està molt bona. A part de passar un bon rato i conèixer molta gent, ens donem veu i sortim molt endavant i les fires jo crec que és una cosa necessària i realment ho gaudim tots, la veritat. Al llarg de la jornada, la fira va estar amenitzada amb la música d'alguns DJs i els concerts de Tremendo i de Ruralities. A més, l'associació gastronòmica Volem Tragar del Voltreganès ha col·laborat en l'organització d'aquesta 8a edició.